It's been a while. Around the block, I better have you saying whoa, whoa. First stop, limit, pop, drop like a helicopter. Pay attention on me while I show you the scenario. You're charming me, boy, you're charming me. Just like this kid is gonna do on the radio. I thought you knew me by the way you're talking to me. You get any closer to me, then I might just have to let it go. Something about that cock, you got me, wanna shoot, push me, going up. Work it out, girl. I ain't got no money. I ain't got no car to take you on a date. I can't even buy you flowers. But together we be the perfect soulmates. Talk to me, girl. Baby, it's alright now, you ain't gotta flow for me. If we go, but you can still touch my love, it's free. We can work without the books, just you and me. Hug it out till we get it right. Bé. Companyia Sound System Dance Crowd. Bé. Deixeu-nos posar aquí al mig. No us aneu tan lluny. Benvinguts al programa, Vosaltres participareu. Hem d'explicar als telespectadors que Barcelona, Mataró i Sabadell es convertiran en escenari del festival Dies de Dansa, aquest any dedicats, en aquest cas, en el hip-hop i el breakdance. De fet, hip-hop i breakdance podríem dir que és el mateix o no? No, bueno, és que en realitat hip-hop com a dansa, el terme hip-hop no existeix. El terme... Perdó. Home, clar, esteu cansats, què vols? Respon al terme d'una cultura, el terme hip-hop. I entre el hip-hop hi ha molts estils de dansa. El new style, el popping, el locking, el breakdance... Sí. Clar, és que ara el més normal seria, escolta'm, seguem, descansem una miqueta, fem respiracions, però la tele és així. Tot va ràpid i ens hem d'accelerar una miqueta, no? Diríem que el breakdance es practica molt actualment. A quines zones? Aquí a Catalunya, per exemple, tenim una bona escola, un bon planter de persones que el practiquin? Home, sí, aquí almenys pel que tinc jo coneixement nosaltres, aquí a Barcelona hi ha un molt bon nivell tant de new style, de popping, de locking, de dansa, hip-hop. Hi ha bastant bon nivell. I parlaríem, clar, m'agradaria que parléssiu tots, Vine, no te m'escaparàs pas, no? I noies també n'hi ha moltes, o no? Sí, en realitat hi ha més noies que nois. Sí o no? Ens costa molt agafar nois per... Bueno, les escoles on donem classe i tot això, tenim moltíssimes més noies que nois. I per què ens costa tant, els nois? Per la vergonya, per... Sí. Bueno, a part de que sigui hip-hop, els hi costa molt més que la dansa, en general. Mira que jo sóc molt llançat, A mi m'ha estranyat, Espartac, no veure't aquí fent algun pas d'aquests tan complicats. Saps per què no m'he atrevit, Ariadna? Per la corbata. La corbata m'ho ha impedit. Però això s'arregla fàcilment. Sí, espera't, fes una pregunta i ja veuràs com ho arreglarem. Fes. Jo el que volia preguntar... No, t'estan posant la música per alguna cosa, Espartac? No. A veure, ensenyeu-li com pas d'aquests. Mira, mou així. Ella. Com et dius? Mou-te tu. Va, ensenya-li una mica, va. Sí, però... Espartac, fes-ho, per favor. Para la música que m'esteu fent posar nerviós. Sí, Espartac. agafa'm el micro. Es treu la corbata. Mentre se la treu, jo us volia preguntar, d'on ve aquesta afició? Quan vas començar a ballar? Jo de ben petita. Bueno, de fet, a classes amb 11 anys... Mentre la corbata, ho entenem, oi? A veure, va. De petita, Sí, vinga, va, doncs ara pren l'Espartac. Podríem començar per caminar, no? Fes. El cuelga aquest que sempre es té. Sí, faig en gràcia, així. Penja més al cos. Penjant el cos. Em diu que pengi el cos. Val, molt bé. Fem algun pas més o no? Què he de fer més? Què fiquem? Sí, molt bé. Podem parar, sisplau?
Tinc tots els companys en foment sangaví. T'he vist molt bé, t'he vist molt bé, t'he vist molt bé. Jo ara ho Ferran. entenc per què no hi ha nois que ho practiquin. Saps per què? Per què, per què? Perquè tenim tan poca gràcia. No, mira... Mira'l, ell salta, diu no, nosaltres no. Home, perquè ells ho fan molt bé. Tenim poca gràcia o no? No, no, en Sí, ells absolut. És una mateixos. mica estereotip social que estem la dansa i sembla que la dansa sigui per dones i és algo totalment equivocat. Saps Tots què em tenim la passa? capacitat de Saps què em fer-ho. passa? Que em costa veure que això és dansa. I ho és. I tant, que ho és. Sí, hi ha un treball molt gran i molt dur darrere de tot I això. per què les persones tan ignorants com jo ens creiem que el breakdance no és dansa? Bueno, perquè parteix del mite, de la llegenda, del hip-hop és algú de carrer, i en realitat el hip-hop respon ja a una part, però ja et dic, com a cultura té un ventall molt ampli de possibilitats, hi ha moltes escoles, hi ha acadèmia, hi ha molta formació, o sigui, és un treball bastant important també. Ariana, Vosaltres sou una companyia, sou vosaltres 5? Bueno, Som 10. Som 10, en Som realitat. 10. Som 10, no, sou 10. No, no, jo ja formo part del grup, jo sí, T'he jo vist ja ho he ballar, provat. t'he vist ballar si vols provar. No, saps què passa? Que jo em posen aquestes sabates tan altes i no sé caminar, i ballar encara menys. Com us organitzeu? Sou 10, sempre feu els números junts, separats, quantes noies sou, quants nois? Som 3 nois i són 7 noies i bueno, fem entre tots, és una organització entre tots i ensajos quedem i organitzem la feina entre uns i els altres. I us trobeu cada dia per assajar, per ballar, no sé com ho dieu, per entrenar, no? Entrenar-lo. Sí. Dos a la setmana. Però és que a part de ballar, tots Espera, tenim altres treballs. Sí, sí. Que a part de ballar Digues. tots tenim altres treballs. I és com una miqueta buscar el temps d'on puguem per poder... Perquè d'això pocs calés en traieu o què? Costa? Es guanya més donant classes que en realitat fent ballant, que és el que ens agrada. Hi ha molts llocs que es donin classes o què? A Barcelona sí n'hi ha. Sí? Sí. Bueno, hi ha Mataró, hi ha diverses ciutats que sí que estan creixent bastant escoles, amb... No sé, l'oferta de formació no està malament. Anunciàvem que aquest cap de setmana hi haurà actuacions on? Doncs sí, actuem a Mataró, Sí? Quin per dia? la tarda, avui. Avui a la tarda? Sí, i després el diumenge al CCCB, a la nit, a les 8:30. I això és Barcelona. Sí, a Barcelona. Que sí? Molt bé. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut aquí, moltíssimes gràcies per haver-me fet fer el ridícul en directe a les càmeres. No, ho Tinc has fet a tots molt bé, els companys. Espartà. Gràcies, Ariana, tens sort que jo no et faci ballar. Altres temes, Ariana, perquè ara parlem del món de l'esport. Sí, d'un altre tipus de moviment. Ells ballen hip-hop i breakdance, ara el que fem nosaltres és anar cap a Londres.